Hola, bona nit. Com sabeu tots, els judicis són imminents i per tant el trasllat dels presos a Madrid. A més, aquesta setmana hem conegut alguns dels escrits de defensa d'alguns dels presos i per aquest motiu ens ha semblat adient compartir avui una carta de Jordi Cuixart que va escriure divendres passat, on explica una miqueta doncs, com afronta ell aquests judicis i fa una miqueta de resum de la seva estratègia de defensa. Comença amb una cita, unes paraules de Lluís Maria Xirinacs. Cal lluitar contra el fort per deixar de ser febles i contra nosaltres mateixos quan siguem forts. Som a punt de marxar a Madrid i entre els presos polítics de Lledoners i segur que també el Puig de les Basses i Mas d'Enric, es respira un ambient molt positiu i coratjós. Diria que no tant per cap expectativa d'absolució, sinó perquè som conscients de la transcendència del moment en què, davant la seva pompositat i teatralització, hi trobaran un grup d'homes i dones que ja hem assumit en plena responsabilitat històrica el paper que ens pertoca jugar. Voldria compartir amb vosaltres l'epíleg del llibre Jo acuso, de Benet Salellas, on podreu conèixer part de l'estratègia jurídica d'Òmnium Cultural en aquest procediment. Som molt conscients que en aquesta estratègia hi ha també la defensa de la societat civil, que el passat 1 i 3 d'octubre del 2017 vam decidir que mai més no renunciaríem a la llibertat. Entre els principals objectius hi destacaríem assumir la desobediència civil i les seves conseqüències com a instrument de transformació social. Cal reivindicar que la seva existència és una prova de la veritable salut d'un estat de dret social i democràtic. El judici esdevé una expressió cabdal de la lluita pacífica per l'autodeterminació de Catalunya i per la defensa dels valors democràtics, i també és una oportunitat inigualable per fer-ho davant de la comunitat internacional. Cal una mobilització de la societat al carrer per acompanyar-nos durant tot el judici oral. És també aquí on tenim el repte d'aconseguir visualitzar, des de la radicalitat democràtica, el gran consens de país al voltant de la defensa dels drets civils i polítics dels ciutadans, que vol dir el dret a la dissidència política, el dret de manifestació, a la llibertat d'expressió i al dret de reunió. És imperatiu que tots plegats propiciem l'emergència de nous lideratges, que també s'han d'anar consolidant. I això no vol dir renúncies per part de ningú, sinó tot el contrari. La màxima complementarietat i garantia que ni la presó ni les amenaces de violència per part de l'Estat poden suposar cap limitació en les estratègies a seguir per als temps que venen. Aquest 2019 us desitjo de tot cor que no hi hagi lloc per cap jerarquia, ni per la violència, ni per la por de cap mena. Que cada segon que vivim és un moment nou i únic de l'univers, com deia Pau Casals, i que seguim fent ben nostre el lema dels vells insubmisos: hem nascut per ser lliures i no soldats. Sempre endavant. Jordi Cuixart.